amb quina freqüència necessita aquest tipus de suport. Bé, això seria més o menys el format d'una de les activitats, tal com es veu en el barem, però no té més importància. Bueno, sí que té importància més que res per dir. Una de les coses que poden fer els valoradors és no només completar el qüestionari, sinó posar totes aquelles notes que ajudin a entendre i interpretar la situació que s'està avaluant. Un element molt clau, que després m'hi faré referència, és que la filosofia és que aquella persona que va avaluar aquella persona ha de ser capaç de comprendre el que allà està passant. No ha de ser capaç de passar un test, perquè passar un test, diguem-ne, això és molt fàcil. Però ha de ser capaç de comprendre el que allà està passant i de reflectir en el test allò que allà està passant. I per fer això no només s'ha de fer un plenar en qüestionari, sinó que s'ha d'utilitzar altres elements de l'entrevista i de la presència en aquell domicili. He posat una diapo que això ho concreta. Però això és molt important, i quan un avaluador veu coses, observa coses, té un espai de notes per poder-ho, diguem-ne, anotar. Un altre dels problemes importants que té fer, abans avui m'hi he fet referència, no? Fer una escala, un test per tothom, és que hi ha edats diferents i lògicament totes les edats no són iguals en quant a la capacitat per fer determinades activitats. Ja que hem dit que les activitats eren el punt final en el qual arribaven totes les situacions que podien generar dependència, resulta que en el cas dels nens hi ha vegades que no sé si siguin dependents, o són dependents, però no perquè tinguin una causa que no tingui una solució, sinó que han de madugar. No? Bueno, això es va resoldre amb una sèrie de llistats, amb una taula en la que gent que es dedica doncs, a psicologia evolutiva, no? Doncs va determinar a partir de quina edat era exigible amb un nen fer determinada activitat sense necessitat d'ajuda d'una tercera persona, perquè des d'un punt de vista de maduresa doncs això ja hauria d'haver adquirit. Això es va resoldre així i em sembla que no ha portat. Això més o menys a la taula que els no aplicables serien edats a les quals aquestes activitats no se'ls pot demanar a aquests nens senzillament per un problema d'edat, perquè són massa petits. I això el que fa lògicament és canviar els pesos de tota la resta d'activitats que s'han d'avaluar. No? Com abans deia, el tipus d'ajuda sí que realment marca molt el pes que té aquesta escala, i les persones que tenen un recolzament especial, és a dir, que tenen una necessitat afegida d'ajuda perquè hi ha o trastorn de conducta, o per exemple els sords cecs, que són persones que necessiten un tipus de cuidado molt especial, permanentment i especialitzat, doncs són persones que poden tenir el màxim de puntuació. Mentre que els que només tenen supervisió, doncs aquest coeficient els hi fa rebaixar una mica el que seria la puntuació final. Bueno, això ja ho hem dit abans. Els graus i nivells ja crec que n'heu parlat abans. No? Tenim tres graus i cada grau té dos nivells. I aleshores, bé, aquest és un dels problemes d'haver escollit aquest model. És a dir, un pot tenir 24 punts i estar fora del sistema, o 26 punts i estar dintre del sistema. I individualment una persona i una altra poden, francament, seran molt similars. Molt similars, però aquest és el problema que tenen tots els sistemes, tots els models que es basen en un punt de tall. Si el punt de tall el poses a 20, a 15, entrarà molta més gent, però hi haurà gent que estarà a 16 i gent que estarà a 14. O igualment, en el cas de la gran dependència, doncs hi ha gent que està a 74, no? I gent que està a 76. I això és inevitable, sempre és així com s'utilitza aquest tipus de models. És una de les, diguem-ne, de les coses insalvables d'aquest tipus de models. De fet, fins ara estem en el grau 2. I en general, hi ha hagut casos particulars, però en general el nombre, no hi ha hagut un gran debat sobre estic o no estic en el sistema. Hi ha hagut casos particulars, com és lògic, no? Però clar, ara entrarem en el grau 1, i en el grau 1 començarem a tenir persones que ja no és que estiguin grau 3 o grau 2, és que estaran a dintre o fora del sistema. I probablement això generarà doncs, un debat més important sobre el barem, lògicament, però també sobre la llei. No? És lògic, en el moment que comencin, no, vostè és dependent, perquè les persones que tenen 24 punts no vol dir que no siguin dependents.
són persones dependents, però amb un grau de severitat que els acords de l'estat espanyol són de que no entren al sistema. En aquest sistema, no vol dir que no puguin rebre altres tipus de prestacions a través de la llei de serveis socials o d'altres normatives, però no a través de la llei de la dependència. Bueno, això, lògicament, hem d'entendre que en els propers anys, aquí hi haurà, viurem un debat, no? Que, bueno, que és lògic. Bé, no entraré a parlar del procés de validació perquè ara, bueno, ja és un quart de 12. Hem començat tard, però no hi entraré, només per dir que abans jo deia que aquest, tot el procés del barem és un procés politècnic, no? Però abans de fer el barem, doncs el que es va ser un primer instrument que va ser fruit de la proposta que va fer l'Institut de l'Envelliment, amb el debat amb una sèrie d'experts, etcètera, etcètera, no? El repàs de la literatura. Això es va sotmetre a un procés de validació, on van participar totes les comunitats autònomes, amb més de 2.000 i pico de persones, i finalment va sortir el barem que fins ara s'ha estat utilitzant. No? Aquest barem ha sigut, diguem-ne, entre cometes, valorat, criticat per un grup d'experts format per totes les comunitats autònomes, que seguint el criteri de la llei que marcava que al cap d'un any s'havia de revisar el barem, doncs van revisar el barem i això ha generat una nova proposta de barem que és una mica diferent, no molt diferent, una mica diferent, que ha sigut testat amb una mostra de 500 persones i que finalment, després dels acords, altra vegada politècnics, no, doncs ha produït la segona versió del barem. La segona versió del barem, que és la que jo els he ensenyat així de passada, que és com la primera però amb petits canvis. Llavors no m'entretindré en res de tot això, perquè això no té molt d'interès per vostès. És tota la part tècnica de com es va validar i com es va construir i els treballs que s'han fet a posteriori del barem. Aquest és el nou barem. Tenim un salto. Sí que volia assenyalar, per tornar a insistir una vegada més en el tema del malaltat mental, aquesta em sembla que és l'última, és que tant en les valoracions inicials com en les valoracions de l'últim barem, quan analitzem el barem comparat amb altres instruments que es fan servir per mesurar la dependència, podem comparar el barem que en diem general amb el barem específic. El barem específic és el que incorpora la part de presa de decisions. I sempre hem observat que hi ha una puntuació diferent, és a dir, que el barem en presa de decisions sempre puntua més alt que el barem sense presa de decisions. És a dir, que d'alguna manera aquest instrument, el que està comparat amb altres instruments que van servir per avaluar la dependència, és un instrument que afavoreix, que dona més punts, més pes a les persones que tenen discapacitat intel·lectual, malaltia mental, etc. Això ja dic que hi ha algú que li agradarà, algú que no. No, demà parlaré de la situació real, però jo sí que volia assenyalar algunes coses que tenen a veure amb el concepte que hem dit de dependència. No? Una, que realment a Espanya, doncs, hi ha això de l'estat espanyol, 1.400.000 persones han demanat sol·licitud, no? Catalunya està aquí, 214.000, això són les dades, no actuals, diguem-ne de l'1 d'agost que té el Ministeri, Catalunya hi ha dades més actuals, però sí que volia assenyalar que el 2,87% de la població és una xifra que és pràcticament similar a la xifra que tenen Alemanya, França, Àustria, Luxemburg, Japó, és a dir, pràcticament tots els països que han posat en marxa lleis de la dependència, a dintre del sistema no hi tenen més d'un 2,5% o un 3% de la població. Això són sol·licituds. Clar, ara veurem que no tots són resultats positius, però la majoria sí. Però això és important perquè vol dir d'alguna manera que la nostra llei, a l'hora de dir si és més o menys restrictiva, allò que dèiem abans, que siguin més les activitats bàsiques o no, home, una manera de comparar-ho és mirant a quanta població cobrim i si això és homologable o no amb el nostre entorn. I realment, quan veus aquesta xifra, dius, home, encara la llei no s'ha aplicat en els graus 1 i ja estem en el nivell que en general estan avui la major part de països del nostre entorn. La major part de gent que ha fet la sol·licitud són
persones grans, 80%, això ja se sabia abans, forma part del coneixement epidemiològic del que és la dependència, i també és el que passa a tots els països. 80% són gent de 65 anys o més. No? Aquestes són les persones en el que ja han sigut avaluades. A Catalunya dèiem uns 87, aquests ja han sigut avaluades, o sigui, ja els he anat a fer, ja sabem el grau i nivell, i són 283. Continua sent una proporció molt alta de la població. No? I aleshores, com diem, i quants d'aquestes persones no tenen grau? O sigui, de cada 100 persones que han sigut avaluades a Catalunya, quantes no han passat, diguem-ne, d'aquests 25 punts? Un 9%. Un 9%. Vol dir que la resta han passat i estan dintre del sistema, els graus 1, encara no hi estan, perquè fins a... començaran a l'1 de gener. Però vol dir que, d'alguna manera, el problema que avui tenim és que sembla que o verem o la llei, no sé quina de les dues coses, tal com ara avui està, probablement és una mica massa permissiu, fins i tot. Tot i que això... Cada mare la gent que té dependència, home, s'ha de ser optimista. Bueno, en funció del que el govern volia, en funció del que el govern plantejava, perquè el govern deia només cobrien les bàsiques, es feien les estimacions, i realment dius, home, hi ha molta gent que està coberta. Després podem discutir, això ho discutireu, si està ben coberta, mal coberta, si la prestació que rep és bona, no és bona, és adequada, no és adequada. I ara, avui no parlem d'això, parlem de les xifres, de les xifres grans. No? I una altra cosa important és que hi ha moltes persones, ara m'ho he saltat, però hi ha moltes persones que estan identificades dintre del que seria el grau 3 de dependència. Això té una lògica, no? I és que com que l'aplicació de la llei a Espanya s'ha fet de manera progressiva, és a dir, que primer han entrat els graus 3, els graus 2 després, els graus 1, el normal és que la gent que està, per entendre, 24 punts, ja entén, ella o els seus assessors, treballadors socials, sistema de salut, etc., que no hi entrarà. Per tant, no han anat a demanar la valoració i, en canvi, els que ja eren molt dependents, aquests han anat tots a demanar la valoració i, per tant, lògicament, el percentatge de graus 3 és molt més alt. No? Nosaltres hem fet un seguiment d'aquest tema, fins més o menys a principis d'aquest any, de com ha anat evolucionant, no? Els graus 3, i més o menys han passat del maig del 2008 un 74%, en el setembre del 2009 un 47%. És a dir, que s'està produint una caiguda, una disminució progressiva del nombre de grau 3. Per tant, està augmentant el grau 2, està augmentant el grau 1. Això, diguem-ne,